Què tal? Com esteu? Us saludem des de Montblanc. Es prepara la Vila Ducal per viure la representació de la llegenda de Sant Jordi. És l'acte central de la Setmana Medieval. Celebrem enguany, aquest 2015, la 28a edició de la Setmana Medieval de Montblanc. I com dèiem, segurament l'acte capdalt, l'acte més important, és aquesta representació de la llegenda de Sant Jordi. Comença amb el Ball de Banderes. Les noies d'aquest Ball de Banderes ja estan a l'escenari, aquí a l'Esteniu, per donar inici a aquesta representació. Es calcula que hi participen més de 200 actors, la gent de Montblanc, gent no professional, gent amateur, i molta altra gent al darrere que no surten a l'escenari però que també treballen. Hi haurà 3.000 espectadors que viuran en viu aquí a la zona del Foradot, a Montblanc, aquest espectacle de la llegenda de Sant Jordi. Una llegenda de Sant Jordi que neix a partir d'aquesta representació de Joan Amades, del costumari de Joan Amades. És una adaptació de la llegenda de Joan Amades al costumari català. A més, aquest 2015, aquesta llegenda de Sant Jordi, ja per segon any consecutiu, s'ha renovat, presenta majors espectacles visuals, veurem com la muralla de Montblanc. Hi haurà diferents projeccions que donaran encara més vistositat i més espectacle a aquesta llegenda de la Sant Jordi. Els deixem ja amb la representació d'enguany, tot a punt per començar el Foradot, la gent expectant ja, amb el Ball de Banderes arrenca la llegenda de Sant Jordi de la Setmana Medieval de Montblanc. Vam fer el que havíem de fer. Tant de bo pogués tirar enrere i evitar tota aquella desgràcia. Però fins i tot ara no sabria com aturar-ho. Ningú hauria estat capaç d'imaginar un perill tan gran com aquell. Un enemic que ens va dur a tots a la vora de l'abisme personal. I com a poble, durant aquells dies de tanta por i tanta incertesa, vam saber treure el millor. I el pitjor.
de cadascú de nosaltres. A vegades les circumstàncies ens sobrepassen i portar una corona no et garanteix prendre la millor decisió. Però tot i el dolor que encara sento en aquests moments, miro enrere i sé que tornaríem a fer el mateix. Ara que encara tinc el cap clar i la memòria no em falla, vull explicar, per deixar constància d'uns fets que molts dels que vindran després no s'ho creuran o pensaran que és una rondalla. Però és que tot va ser tan real. Amic escrivà i confident, esteu a punt? Doncs bé, recordo que poc temps abans de la desgràcia érem un poble ric i pròsper. Llavors, Montblanc, el meu Montblanc, als carrers hi havia vida i la gent, més bé o més malament, però podia prosperar. Filla meva, m'estic fent gran. Potser hauríem d'aprofitar que enguany hem tingut bona collita per comprar una mula. Jo que li agrairé, pare, que aquestes pujades em maten. El que no m'agrairàs tant és quan et digui que has de tornar a l'hort. Em sembla que ens hem deixat les pastanagues. És broma, no? Que les has agafat tu? No. Doncs jo tampoc. Vinga, vés a buscar-les, que mentrestant jo em quedaré aquí descarregant el fato. Molt bé. Però trigaré una estona, que no tinc l'esquena per córrer gaire. Que Déu et beneeixi, filla meva. Disculpeu, eminència, i perdoneu que em fiqui un nom de mana. Però em sembla que amb la vostra benedicció no menjarà gaire aquesta pobra venedora. Potser una moneda l'ajudaria una mica més. No us equivoqueu, pagès. Té molt més valor la benedicció d'un servidor de Déu que el valor material que representa una moneda. Segurament, si vinguéssiu més per l'Església, entendríeu millor aquesta mena de coses. No, si ja ho he entès ja. He entès que ara vos teniu els diners i les pomes. I ella no té ni pomes ni diners. Aneu amb cura amb les vostres paraules. Que no sigui cas que algun dia la justícia divina tingui en compte la vostra falta de respecte a l'autoritat que la meva eminència representa. Que tingueu un bon dia,
Eminència. I que us aprofitin les pomes. Anem. Mireu, pare, això és el que ha quedat del nostre camp d'oliveres. Tot és negró i pudor de cremat. Els camps del costat estan tots igual i de les bèsties de pastura no n'ha quedat ni una. Però com pot ser això? Pot ser que sigui un càstig diví per la vostra insolència. Però tranquil, que nostre senyor preta, però no escanya. No, pare, no. El senyor bisbe s'equivoca. Això que he vist sembla obra del diable. Mireu què he trobat. Veieu la mida de les urpes que han esgarrapat aquesta escorça? Aquestes marques semblen d'una bèstia molt grossa. El que encara no entenc és com s'han pogut cremar els camps. Avisem els altres pagesos. Algú podria prendre mal. Mireu, això és el que ha quedat del nostre camp d'oliveres. Bernat, em sap greu dir-te que el teu camp també ha desaparegut. I el teu també, Berenguer. I el pitjor de tot és que no hi ha rastre del Miquel ni del seu ramat. Vinga, disperseu-vos. A mercat no hi vull el d'anulls. Soldats! Vosaltres dos, veniu amb mi. Els rumors que corren per Palau? Quins rumors? Que s'està emparaulant el meu matrimoni amb el baró. Amb el baró? D'on ho has tret, això? M'ho ha explicat una serventa. L'Agnès. Això no li diré, mare. Jo no en sé res, però
Per si de cas, ja miraré d'esbrinar-ho. Però és que, mare, jo no em vull casar. I menys encara amb el baró. Mira, filla, ets una princesa, la filla del rei. I una de les obligacions d'una princesa és contraure matrimoni i tenir descendents per continuar la nissaga de la corona. Em sap molt de greu que les coses siguin així, però cadascú ha de saber estar al seu lloc. I tu, com a princesa que ets, hauràs de seguir el destí que et pertoca. I així donar exemple a totes les donzelles i altres dames de la cort. Ho entens, filla? Però és que, mare, jo no em vull casar, i menys encara amb el baró. És un egoista, un cretí, i a sobre és lleig. Jo mai podria estimar una persona així. Sisplau, mare, no m'encadeni amb una persona així de per vida. Mira, filla, no sé qui t'ha dit tot això. El que sí que tinc clar, que jo vull el millor per tu. I mai permetré que et casis amb un home que et faci desgraciada. M'ho promet, mare? És clar que sí. Majestat, Altesa. Majestat, li porto novetats. Parli, capità. Avui hi ha hagut aldarulls a la vila. Els pagesos estan nerviosos. Parlen d'incidents estranys a les afores. Es veu que s'han trobat camps cremats i se'n desconeix la causa. Vol dir que no ha sigut una revenja entre pagesos? Ho dubto, majestat. Expliquen que s'han trobat arbres destrossats i algunes marques misterioses, com d'urpes. Potser és un animal salvatge desbocat. Capità, enviï una quadrilla de cavallers a esbrinar què passa. Les seves ordres, majestat. Companys, així no podem continuar. Cada dia hi ha desaparicions. Primer, va ser el Miquel i el seu ramat. Després, el Marcel en tornar de l'or. Ja fa dies que no arriba cap mercader a la vila. I després de la desaparició del fill del carreter, cap de nosaltres s'atreveix a sortir del poble. A mi m'ha arribat a les orelles que fa una setmana el rei va enviar 4 cavallers i encara no han tornat. Cert, filla meva. I si us heu fixat, a Mercat, ja fa dies que no ve ningú dels pobles veïns. Els rumors s'han escampat i tothom té por. Hem de parlar amb el baró i explicar-li. Mireu, pare, ve per allà. Ja veig que els pagesos dels meus dominis s'han pres el dia de festa avui. No serà pas que us voleu creure tots aquests rumors que corren. No són rumors, jo ho he vist amb els meus propis ulls. Deixa'm parlar, filla. Miri, senyor baró, com a pagesos de la seva baronia, li devem vassallatge i també estem obligats a pagar-li els impostos. A canvi, vos ens hauríeu de proporcionar justícia i seguretat.
Heu de saber que després dels fets esdevinguts, molts de nosaltres ens hem quedat sense camps on treballar. I els que encara en tenen no gosen anar-hi per por del que els pugui passar. A mi el que em sembla és que després d'un any de molt bona collita, aquí hi ha algú que està buscant excuses per no pagar els impostos. Us recordo que defugir de les obligacions com a vassalls està considerada una falta molt greu. A més, jo no he vist res de tot allò que expliqueu. Senyor, els camps estan cremats. Aneu a veure-ho vos mateix. Altra feina tinc jo. El que heu de fer vosaltres és deixar de fer el dropo i anar a treballar la terra, que és la vostra obligació. Anem. Què passa? Què ha passat? Digueu. Expliqueu. Què és això? Anem, soldats. Soldats, endulleu-vos aquest cavaller a un lloc segur. El perill és imminent. La bèstia ha reduït a cendres tota la guarnició de Ponent i només ha sobreviscut aquest cavaller. Per això, el rei ha ordenat que reunim soldats i homes en edat de lluitar. Que tothom estigui alerta. Vosaltres feu entrar els vilatans dins de les nostres muralles. Ens defensarem amb tot el que tinguem. Thank you.
quan va morir l'últim home al camp de batalla, vam sentir que ja ho havíem perdut tot. Que no hi havia res a fer. Amb l'última espasa vam perdre l'última esperança. Quan vam obrir els portals, no ens pensàvem el que ens hi trobaria. Jo ja havia anat a la guerra! Havíem vist mort i destrucció. L'horror del camp de batalla. Però aquella es porta. Al darrere ens hi esperava la nostra gent. Els nostres soldats. Els que ens havien volgut defensar. Vam estar tota una nit i tot un dia recollint-los. Vaig baixar al camp de batalla per consolar les famílies. Encara no havia traspassat el portal que una olor de mort se'm va ficar per dins. Les cames em tremolaven i cada cop que m'acostava un soldat o una vídua per consolar-lo, no podia dir res. Un nus a la gola em robava la veu. Per tot arreu hi havia mort i desesperança. Oh, no! No ens mereixíem tot allò. Hauria volgut plorar, maleir i renegar. Però no podia. El meu deure era continuar dempeus davant d'aquella desgràcia. Però quasi sense voler-ho, vam descobrir que podíem mantenir aquell monstre allunyat de les nostres muralles si cada dia, al trinc de l'alba, li portàvem alguna bèstia per menjar. Primer vam portar bestiar de peu rodó, vaques, cavalls, mules. Però els estables van quedar buits al cap de pocs dies. Després van portar animals més petits. Porcs, xais, ovelles, conills. I fins i tot les gallines. Ens pensàvem que durant tots aquells dies volíem creure'ns que ens en sortiríem, que ens en podíem sortir. Ens enganyàvem. Pensàvem que podíem sobreviure.
Com aquell monstre! Només hi havia una sortida! Matar-lo! O morir. Però com? Com podíem matar-lo? Si encara que li llancéssim un exèrcit a sobre, seguiria dempeus. Seguiria volant per sobre de les muralles, traient foc per la boca, cremant-ho tot. I amb uns crits horribles al cel, com si tot el que fes ho fes per un acte de venjança. Vaig pensar, aquesta bèstia és invencible i ens vol devorar a tots. Llavors va ser quan me'n vaig adonar que encara ens quedava per prendre la pitjor decisió. Senyor de Vilafranca, senyor de Gené, senyor de l'Anyà, veguer de Montblanc, baró, capità, eminència, senyors, la situació és greu. No podrem aguantar gaire temps més l'assetjament de la bèstia. La població s'està alimentant del gra, llegums i les poques verdures que no han quedat malmeses. Fins i tot, molts graners ja comencen a estar buits. Capità, els comtats veïns han disposat reforços? Majestat, hem enviat missatgers demanant ajuda. Encara no tenim resposta. I no sé si la rebrem. Si em permeteu, jo no l'esperaria. Però encara que els comtats veïns decidissin enviar tots els seus exèrcits, és força probable que no arribin a temps.
Senyors, què podem fer per guanyar temps? Majestat, vista la situació, potser seria indicat de desallotjar la vila. Crec que però homes nobles i les nostres famílies tindríem que ser els primers a marxar. Ho tindríem que fer en grups petits, perquè la bèstia no ens ensumi. El que vostè proposa deixaria la gent indefensa davant d'aquesta bèstia. Senyors, tenim la responsabilitat de vetllar pel bé comú de la població. Capità, i si evacuéssim tot el poble? No ho recomano, majestat. Encara que marxéssim en grups petits, l'olfacte d'aquesta bèstia és tan fi que ens detectaria igualment. L'únic lloc on la gent està mínimament protegida és dins les seves cases. Marxar és condemnar tothom a una mort segura. Si és així, estem assetjats. I sabeu com acaben tots els setges? O tot o res. Ja que Nostre Senyor ens envia aquesta desgràcia, on sembla que tots morirem sacrificats a la bèstia, per què no mirem d'administrar aquesta desgràcia? Majestat, vostè parlava de guanyar temps. Podríem primer disposar d'aquells que ja no en tenen de temps, aquells que Nostre Senyor ja ha reclamat al seu costat molt abans que tots nosaltres. Malalts, empestats, infidels o fins i tot algun jueu. Està suggerint que donem en sacrifici els més indefensos. No volia dir-ho d'aquesta manera. Déu em perdoni pel malentès. Però els malalts ja ho tenen tot perdut. Igualment acabaran morint al cap de pocs dies. Pel que fa als jueus, com recordareu, ells són els que van matar Jesucrist. No serà que Nostre Senyor ens envia aquesta desgràcia com a càstig per haver acollit aquesta comunitat amb tanta benevolència dins les nostres muralles? Això és menyspreable, majestat. No podem sacrificar aquells que no poden ni defensar-se. I pel que fa als jueus, no han fet cap mal a la vila i sempre han estat disposats a ajudar quan ha fet falta. Estic d'acord amb vostè, capità. Potser podríem donar en sacrifici els cadàvers dels que ja han mort. Malauradament, el drac només accepta carn viva. Majestat, perdoni que l'insisteixi. Li prego que ens deixi marxar amb la meva família i els meus serfs. Si ens quedem aquí, temo d'una mort segura. Un cop passada aquesta crisi, tornarem per reconstruir tot allò malmès i administrar la vila tal com sempre hem fet. Senyor baró, si el que vostè vol veure és veure morir la vostra gent, ja podeu marxar ara mateix. Però si ens quedem aquí, és que morirem tots. Morirem tots. Si tinguéssiu la consciència tranquil·la, no estaríeu tan espantat davant la mort. Us aferreu massa a les vostres possessions, quan podríeu ser generós i repartir les moltes viandes que encara queden en el vostre celler entre els més necessitats en aquests dies de penúria. Com goseu a parlar-me d'aquesta manera? Vos voleu ser exemple de virtut? Quan just acabeu de proposar de sacrificar balars i jueus per poder salvar la seva fastigosa pell. Prou! Mentre jo sigui rei, aquí tothom serà tractat igual. Si hem estat un poble unit en la prosperitat, també ho hem d'estar en la desgràcia. Per això, proposo que ho fem a la sort. Posarem cada dia el nom de tots els ciutadans en una olla. I el nom de la persona que surti escollida serà lliurada al drac. El nom nostre i de les nostres famílies també entrarem a sorteig? Quan dic tots, és tots!
Il·lumini les meves paraules. Ara que m'adreço a vosaltres, en la decisió més terrible que hàgim pres mai en aquest poble. Com ja sabeu, la situació és desesperada. L'enemic que tenim al davant té una força infinita. Tant vola com neda, escup foc per la boca, com grata el terra. Reunits en consell, tots els representants de la vila, hem acordat que caldrà que algú de nosaltres es sacrifiqui per poder mantenir allunyat el drac de les muralles. Val més que mori algú que no pas que morim tots. I així poder guanyar temps i arribar a salvar-nos. En aquesta olla hi ha el nom de tots nosaltres, inclòs el meu i els noms de la meva família. I serà la sort que destini quina serà la persona que es sacrificarà. Que Déu ens perdoni pel que anem a fer. Eminència, procedeixi. Filla meva, ja veurem com s'acaba això. Ja has vist què ha fet la reina. I deixa'm que et digui una altra cosa. És molt trist que li hagi tocat a la filla del rei, però m'estimo més que li hagi tocat a ella que no pas a tu. Que preparin immediatament el cotxer i el carro de palau i que hi fiquin el bagul amb les pertinences de la princesa i que s'apressin a marxar. Corre! Mare, però què està fent? Corre, filla, no tenim gens de temps. Acabaràs el carro i fugiràs. No penso permetre que moris en mans d'aquella fera assedejada de sang. Però, i què dirà el pare? El rei? Deixa-me'l a mi. Faré que canviï la seva decisió com sigui. Li haig de fer entendre que això és una bogeria, que no té cap sentit. Però tu fuig, marxa. Quan més lluny siguis d'aquí, millor. Mare, calmi. Però, filla, com vols que em calmi? Filla meva, no penso tolerar aquest disbarat. Ho sents? Em sap tan greu com a vosaltres, però no hi puc fer res. Que no pots fer-hi res. Tu ets el rei. No sé. Ordena que el sorteig ha estat falsejat. Que algun enemic ens vol fer una mala passada. O simplement que ha estat un error. On s'has vist que el rei sacrifiqui a la seva pròpia filla? Molt em temo que el sorteig ha estat correcte. I hem d'acceptar
el que la sort ens ha destinat. Ho sento. Doncs diré que seré jo qui ocupi el seu lloc. No penso acceptar-ho. Em sents? Es tracta de la meva filla, de la nostra filla. Pare, mare, ningú es sacrificarà per mi. No us negaré que estic molt espantada, però el destí ho ha volgut així. Pare, vos m'heu ensenyat sempre els valors de l'honestedat, de l'estima al poble, d'afavorir els més febles. No seria just que ara m'aprofités de la meva posició per salvar-me, mentre tot el poble està patint. Mare, vos sempre m'heu dit que una princesa ha de donar exemple i complir amb estoïcitat el destí que li ha estat encomanat. Doncs bé, aquest és el meu destí. Us prego que no m'ho impediu. Teniu. Aquest és l'últim cop que m'adreço a vosaltres. El destí m'ha triat per lliurar la meva vida. I així és com es farà. Puc veure la por i la incertesa als vostres ulls. I no us negaré que jo també tinc molta por. Perquè no vull morir. Però de ben petita m'han ensenyat que si bé la reialesa té privilegis, també té una responsabilitat més gran. Servir al seu poble. Si fugís, faltaria la dignitat a la corona. Us fallaria a tots vosaltres. I em trairia a mi mateixa. Encara que vulgui, no puc triar. Mai més tornaré a veure aquestes muralles, escoltar el so de les campanes, sentir la rosada del matí, contemplar les postes de sol del capvespre, però sobretot mai més veuré la meva família ni a la meva gent. Sisplau, no defalliu. Tingueu coratge i voluntat per seguir defensant aquesta terra que ens ha vist néixer. No temeu, princesa.
La llum més forta és la que neix enmig de les tenebres. Thank you.
La bèstia és morta! No temeu. Em dic Jordi. Vinc de terres molt llunyanes. Cansat de veure com els homes es maten pel sol fet de creure en un déu diferent. He matat molts homes sota el sol d'Orient. He vist més mort del que la meva ànima és capaç de suportar. Sóc algú que ha malgastat la seva joventut lluitant en guerres que només han servit per satisfer la vanitat dels reis. Quan torno a casa buscant repòs, em trobo altre cop amb mort i destrucció. Per un moment he pensat en fugir i seguir Rodamont. Però quan he vist que estàveu disposada a donar la vida per tot un poble, per fi he trobat un motiu pel que lluitar de cor. Un motiu pel que valdria la pena morir. Aquesta terra en pau! Mireu, princesa, fins i tot de la maldat més profunda, la vida s'obre pas. Com aquesta rosa nascuda de la sang del drac. Princesa, amb vos m'he retrobat amb la vida. Amb vos m'he retrobat amb l'amor. Perquè vos sou la llum enmig de les tenebres. Que la gesta d'aquest home sigui sempre recordada! Visca Sant Jordi! Visca Montblanc! Visca Catalunya! Visca!
Mai estarem prou agraïts en aquell cavaller per tot el que va fer. Després de tants i tants anys, encara avui és un misteri com va poder aconseguir derrotar aquella bèstia. Com si tot plegat fos inspirat per una intervenció divina. Sant Jordi ens va ensenyar que cal lluitar fins al final per tot allò que estimem. Tan gran va ser la seva gesta que el van fer sant. I la seva història ha anat passant de pares a fills fins a esdevenir llegenda!